Hola, bon dia. Soc la Sara Aubat Balaguer i avui us parlaré de la nissaga dels Martí de les Bons al segle XIV i XV. Bé, hem de pensar que és una família prou rellevant en aquesta època a les Valls i sobretot dins de la parròquia d'Encamp. Aquesta família té per objectiu no perdre el seu patrimoni. I és un objectiu que mantindrà des de ben entrat al segle XIV fins a principis del segle XX. Objectiu que compartien totes les famílies influents en època medieval. Concretament, aquesta família es situa a Les Bons, un quart o veïnat de la parròquia d'Encamp. I aquesta família per què és important? Doncs és important per una senzilla raó, perquè és el poder econòmic de lo que seria la parròquia d'Encamp. Bé, aquesta família, el seu objectiu, com dèiem abans, és recollir-se tot el seu patrimoni i, a més, anar-lo augmentant. O sigui que ha de desenvolupar unes estratègies que li suposin l'augment d'aquest patrimoni i no perdre. Concretament, aquesta família, en el seu moment més àlgid, al segle XIV, desenvolupa una de les estratègies més importants dintre de la parròquia d'Encamp, que és concentrar el poder polític, econòmic i social. I com ho farà? Doncs ara us explicaré. Ens posem al 1319. La família Martí de les Bons té com a cap de casa el senyor Bernat Martí de les Bons, una persona molt influent, no solament a dintre del país, el que ara entenem com país, sinó fora de les Valls d'Andorra. Té interessos econòmics tant a Baix Espanya, com seria a Seu d'Urgell, com a Baix a França, a la zona de Merens o Aix-les-Termes. Desenvolupa una colla d'estratègies econòmiques per anar sobrevisquent i per anar augmentant, el que dèiem abans, el patrimoni. Però aquest senyor no solament té un fill, sinó en té diversos, que era normal en època medieval, fins a ben entrat al segle XX, per subsistir, per mantindre aquest llegat. I llavors, a part de tindre aquests fills, té filles. Quan té filles, li suposa un cost econòmic prou gran, que és la dot. Com ho fa per poder pagar la dot o qualsevol cosa? Doncs és el que dèiem, desenvolupa estratègies econòmiques. I tornem al tema. Què passa al 1319? Doncs al 1319, aquest senyor tan influent decideix casar la seva filla, Ferrara Martí de les Bons, amb un personatge molt influent, no solament a la parròquia d'Encamp, sinó també dintre de les Valls. I qui serà? Pere de l'Areny, fill del saig del comte de Foix, Bernat de l'Areny, i el proper saig d'Andorra. Doncs, què passa amb aquesta unió de Ferrara Martí i Pere de l'Areny? Doncs, veiem aquest panorama polític, no? Aquesta estratègia política econòmica. És la unió d'aquestes dues forces. La política i l'econòmica. No solament això, hem de pensar qui eren aquests personatges. Al si de la comunitat eren part dels membres més influents de la societat. Gent que decidia el destí de la comunitat, bàsicament perquè eren part, com dèiem, del poder polític i del poder econòmic. Tota aquesta unió conclou amb que aquesta família, Martí de les Bons, acaba aconseguint els tres poders essencials en la societat, l'econòmic, social i polític, i acaba influenciant tota una sèrie de decisions al segle XIV. Com dèiem abans,
parlem de la família i parlem d'una nissaga, una nissaga que arriba als nostres dies. I aquesta no solament desenvolupa aquestes estratègies amb els matrimonis concertats, com pot ser el de Pere de l'Areny i Ferrara Martí, sinó amb ventes, un mercat de la terra, de compraventa de terres, tant a l'interior de les valls com a l'exterior, un mercat de préstams, que també és un gran patrimoni econòmic que assoleixen en base a tot això, i no solament això, que acaben fent una cosa que per nosaltres potser seria una mica estrany, el que es diu les tutories dels nens que es queden orfes. Quan en època medieval un nen o una nena es quedava orfe, encara que existís la mare, normalment un personatge influent de la comunitat assolia la seva tutoria. I què significava això per a aquesta persona? No solament per al que és tutelat, sinó el que és el tutor. Doncs el tutor gestionava tota la sèrie de béns que tenia aquest òrfan. I el tutelat, al complir la majoria d'edat, feia una quitança d'aquesta tutoria. I deia, bàsicament, que la gestió d'aquest tutor havia sigut ben feta. Veiem que aquesta família aconsegueix part de renom social, tant poder social, en base a això. I no solament veiem aquest vincle, sinó la documentació de Casa Martí de les Bons, podem veure que aquesta família tenia molts nexes amb la que havíem citat anteriorment, la família Areny d'en Camp. Veiem que tot està interrelacionat i que el poder de la família dintre de la comunitat en època medieval és la supervivència econòmica, social i política, sobretot aglomerant patrimoni, desenvolupant diverses estratègies, com deia abans, amb els capítols matrimonials, amb les xarxes de contactes en base a aquests matrimonis concertats, aquests préstams o aquestes tuteles, per arribar a sobreviure al llarg del temps. És per això que parlem de la nissaga dels Martí. Bé, m'agradaria agrair a l'Institut d'Estudis Andorrans per haver-me donat l'oportunitat de fer aquesta càpsula, a la gent que ha participat en el treball que acabo d'explicar, tant a la família Martí de les Bons, que actualment podem trobar les seves traces, i a la gent de l'Arxiu Nacional, que em va donar un cop de mà en fer aquest treball. Moltes gràcies i fins una altra.